Calaceit torna a ser subseu de Literarum, la fira d'espectacles literaris que des de fa 19 anys connecta literatura, música i arts escèniques dels territoris de parla catalana. Durant tota la setmana, la capital cultural del Matarranya acull activitats que van des de tallers infantils fins a concerts, presentacions de llibres i trobades d'escriptors. La programació vol reforçar els llaços culturals de tot el domini lingüístic. Doncs en la nostra llengua, que estem molt més units, que tenim un territori molt més compacte, de vegades no ens coneixem, no? I crec que Literarum aposta, com he dit, per aquesta connexió i sobretot que una cantant de Sardenya, a l'Alguer, pugui actuar a Calaceit, no? A l'Aragó, en aquest territori tan reconegut en la història d'Itàlia com és la Corona d'Aragó, doncs és tot un encert. I en aquesta xarxa que hem creat a partir de l'any passat de subseus, el que volem és que aquesta representativitat que comentava abans estigui sempre ben assegurada, però sobretot animar a les localitats valencianes, aragoneses que són veïnes, a que aporten propostes literaris a aquests grups musicals que hi ha o a aquests escriptors que tenim a l'Aragó, en la nostra llengua o al País Valencià, doncs també consideren Literarum com la seva casa. A més dels espectacles, esta edició incorpora l'exposició Literatura i cançons, impulsada per la Universitat d'Alacant. La mostra explora com moltes cançons actuals incorporen referències literàries i obres d'autors clàssics i contemporanis. En aquesta exposició trobarem moltíssims llibres, moltes referències poètiques que no necessàriament te'ls has de llegir, però ja el piquen la curiositat i pot ser a través de saber que en aquesta cançó de la gossa sorda està parlant de Montserrat Roig o de Maria Mercè Marçal, doncs vaig a veure aquesta persona qui era ahir, vaig a llegir el seu llibre i a partir d'ahir encadenar. Jo crec que aquesta és la gràcia, que els nostres lletristes ens demostren el seu bagatge literari i ens el poden encomanar, no? Entre els actes més destacats del cap de setmana, dissabte es preveu una trobada d'escriptors de la Franja d'Aragó i el concert de la cantautora sarda Clàudia Crabutxa al Teatre La Germandat, mentre que el diumenge serà el torn dels espectacles familiars amb la companyia aragonesa La Xaminera. La programació de Calaceit serveix de preàmbul als dies centrals de la Fira del Llibre Ebrenc a la Ribera d'Ebre, on participen una trentena d'autors i autores.